primer contacte en català, bueno, havia treballat aquí en un parell de vegades en dos pel·lis, i tinc amics que eren d'aquí, però sempre havia parlat amb ells en castellà. I va ser, vaig conèixer el Marc en una obra de teatre, la meva parella, que és d'aquí, quan vam començar a sortir em vaig enterar que hi havia un càsting per Molt soroll per no res, un musical que organitzava l'Àngel Llàcer, i li vaig dir que em volia presentar i em va dir, però Nata, si esto es en català i és per al Teatre Nacional de Catalunya, és impossible. I llavors li vaig dir, no, però jo m'ho vull preparar i ho vull fer i m'és igual. I m'havia de preparar un text antic en català i vaig trucar a la Marta Calvó, que em va ajudar molt a preparar-m'ho. I en 10 dies m'ho vaig preparar, em vaig presentar al càsting i em vaig preparar una mica el que dir, perquè clar, no parlava res de català, res. I estava molt nerviosa perquè deia, ai, m'agafaran. I en un moment l'Àngel em diu, jo no sabia que eres catalana, però com és? Creia que eres de Madrid. I jo, no, bueno, no, soc de Madrid, però bueno, què? No, res, que soc de Madrid, però bueno, ho parlo una mica. Així, com és? I bueno, llavors, és igual. Ja els hi vaig haver de dir que no parlava català, però que ho podia parlar pel projecte. Vaig fer el monòleg en català, em van dir que estava perfecte, que no hi havia cap mena d'accent. I vaig cantar una cançó, bueno, estava molt nerviosa, però va sortir molt bé, no em van agafar. Però arrel d'això, jo estava de gira amb el Marc, no vivíem a Barcelona, vivíem fora, i vam començar com amb la tonteria de, i això que parles tu, jo ho vull aprendre, ensenya'm una mica, i com es diu tenedor, i com se dice no sé què, i a poc, en un parell de mesos, ja estàvem parlant entre nosaltres en català. I des de llavors, fins ara, ja fa com 6 anys o 5 anys i mig o així, he tingut el millor professor que pot haver-hi, que és el Marc, perquè si la teva parella parla la llengua és tenir el profe 24 hores a casa, i encara ara m'ensenya mil coses i tinc molts dubtes i em corregeix molt i segueixo aprenent. Jo crec que aprendre qualsevol llengua és molt útil, molt, perquè sempre et donarà un plus respecte d'una altra persona que no parli aquesta llengua, sigui la llengua que sigui. Ara mateix jo parlo castellà i el fet de parlar català m'ha obert una porta professional, però amb qualsevol llengua, fins i tot a nivell econòmic, t'aporta més, no? Perquè tens una experiència extra, tens un plus. Després, a nivell personal, m'ha aportat moltíssim, perquè he pogut conèixer una cultura, conèixer una societat, conèixer més a la meva parella, perquè la meva parella somia, pensa i sent en català. Llavors m'ha donat l'oportunitat de connectar més amb ell i amb tot el seu entorn i ara amb tota una societat i una cultura que m'encanta. I és com quan llegeixes Shakespeare en anglès, l'entens d'una altra forma, no? Jo sempre m'agrada, encara que no domini molt la llengua, llegir-me els textos en l'idioma original perquè penso que expliquen molt més, perquè s'han escrit en aquesta llengua. M'ha obert moltes portes, ara professionalment també, però m'ha obert moltes portes, sobretot a nivell personal, i és una experiència, no sé, estic molt orgullosa d'haver-ho après i de seguir aprenent.